Som a grada. Suave, suave, eh? L'has de pujar, aquest. No, ho pots recupar, eh? Ah, ja és col·le, Manuel. Ja ve, ja ve. Perfecte! Què és això, Junior? És la coreta petita. Una coreta... Uau! I estira, eh? El foto, eh? Sènior, au, ve allà on érem, ve allà on érem. Has deixat marcat, o no? Sí. Au, uau, quin patró. Ha marcat bé el punt i l'engafada. És una coreta. Petita, aquesta. Això no, no ho és un sorell. Cunyat, això, però és més un sorell, però el sorell tindria aquell... No, alerta, alerta. Saps què t'he dit? Té compte ser un... Un vermell, això. Això és una melva. A veure, una melva petita. Veus? Això és una melva petita. Una melva, bueno. Què papeques? Això m'ho donen a tots els pescadors. Exacte, això m'ho dona una idea de dibuixos. Antes han tret una becoreta. Una becoreta. I ara si te vitses amb sí, el dibuix, veus? Una melva. Això és una melva. Una melva petita. Exacte. Veus? Aquí està ben representat tot el que se pot pescar i el que no se pot pescar. La melva. La melva, que és la de baix, i la becoreta, que és aquesta. I aquí darrere tenim pues, les tonyinoles. Què passa amb les tonyinoles? Que no se poden pescar, està totalment prohibit. Això és el medidor. Com el medidor? El medidor, perquè els peixos no se miren pels pots, se miren per la llargària, la mida de cada peix. Sempre m'havia pensat que duia una basculota d'aquelles. No, això és una basculota, ho feien per saber els quilos que han agafat quan t'has acabat de pescar. Vale. Doncs era això el medidor. Com se fa això per mirar? Per veure, mira, aquí hi ha una mida, així com vas allargant, te va traient una altra mida, i es topen que són 30 i algo de centímetres, veus? 32, aquí 35. Podríem mirar aquí el que han agafat. Sí, veus, per exemple, aquest, el posem aquí, ajuntam aquí les dues coses, i aquest mos fa 30. 30? Veus, just. Per el campionat serveix? Aquest sí. I aquest només serveix? I aquest serveix per la mida que fa, però només per menjar. Per menjar. El campionat no el pot presentar perquè també el volen de 30. Sí. I això, doncs, fa 27. Nosaltres tenim molt clar que si ara, avui vespre, fa lluna plena, demà al matí s'ha de sortir a pescar el peix el vespre menja. Entonces, després del matí s'ha de pescar, no piquen, ja perquè el peix va ple. Sin embargo, quan estem d'escalomar, quan va millor per fer correguda, és el vespre, quan hi ha lluna plena. Per què? Perquè si veu més, l'aigua està més neta, i el calamar, doncs, clar, veu més l'engany que tu li tires. I ara m'ho destacarà en Pep i m'ho mostrarà, diu que n'ha agafat un parell, veu, mireu. Uep! Pot anar, eh? Clar, com d'ena, Pepet? Quants en duim? Com podem queixar? Quatre i una de petita. I una de petita. Com ho fareu, això? En tombeta, frita, com ho fareu? Cabetxo. Eh? Més cabetxo? Era un bon assumpte, el escabetxo. Era un peix especial per escabetxar, això. Perfecte.